El govern ha presentat un nou botó de seguretat destinat a reforçar la protecció de les dones que pateixen violència de gènere. El dispositiu estarà vinculat al mòbil, geocalitzarà automàticament la usuària i enviarà una alerta immediata directament a la policia. En la primera fase, el botó podria assignar-se a 11 dones que actualment estan sent ateses pel Servei d'Atenció a Víctimes de Violència de Gènere i que es troben en risc mitjà o alt. La decisió es farà segons el nivell de risc i sempre amb el consentiment de la usuària. El dispositiu petit i discret activa un enregistrament de 10 segons i la ubicació exacta només premer-lo. I aquest procés es repeteix cada 10 segons fins que la policia intervé. Encara que l'activació sigui accidental, el protocol es posarà en marxa igualment. En el sistema intervenen diversos actors: el Servei d'Atenció a Víctimes, la policia, que rep i coordina les alertes, i l'empresa responsable dels dispositius. A més, s'oferirà un procés d'acollida i formació perquè les usuàries aprenguin a utilitzar el botó i l'aplicació mòbil. La secretària d'Estat d'Igualtat, Mariona Cadena, ha explicat que aquesta mesura no respon a una demanda directa de les víctimes, però sí a la necessitat d'incrementar la protecció i reduir el temps de resposta en situacions de risc. També ha remarcat que el servei no depèn de presentar cap denúncia i que està alineat amb les recomanacions internacionals per millorar l'atenció i la recollida de dades sobre violència de gènere. Creus que aquest botó serà realment una eina útil per protegir les víctimes? Segueix-nos per estar al dia de totes les novetats.